Bona vesprada, estem en Joan Valdí a Oltra, un home que s'ha dedicat tota la seva vida a l'educació. Començaren junts el que se diu l'educació no formal, estigueren també formant animadors socioculturals en el seu moment, que se deia monitor de temps lliure. Després és un home que s'ha dedicat tota la seva vida a l'ensenyament secundari, professional, universitari. La primera pregunta que m'agradaria fer-te és una persona que has estat tant en l'educació formal com en l'educació no formal, com en altres vessants de l'educació, quin paper li dones tu a l'educació en la teva vida, però també en la vida de les persones en les que has estat treballant. El paper de la formació és clau, en primer lloc, des de la perspectiva no formal, perquè les persones s'incorporem a una família, s'incorporem a un barri, s'incorporem a uns grups i això va creant un itinerari que ens enriqueix des de la perspectiva cultural, des de la perspectiva relacional i ens fa sentir-nos un junt als altres. Evidentment, després entra l'escola, no? L'escola en els seus programes, l'escola en les seues proves, l'escola en les seues etapes i això es deu a un currículum. Crec que el currículum el salven el professorat, els mestres, el professorat que està ahí. En aquest sentit, jo crec que és molt important la formació dels mestres, la formació del professorat en secundària, per eixir-se'n del currículum, per aportar elements de l'entorn que facin que l'alumnat, les xicones i els xicons, els xiquets en primària, visquen el seu aprenentatge amb goig i vagin creixent en l'acompanyament del professorat, dels mestres, vagin creixent en el seu patrimoni personal, no? I cultural. Sí, Joan, tu has treballat sempre en el món cooperatiu, justament l'Escola de Florida, el que després va ser la Universitat de la Florida. Quin valor penses que li aporta al món de l'educació el fer del cooperativisme? Jo m'incorporo al cooperativisme i en concret al cooperativisme d'ensenyament per la meva trajectòria, diríem, de voluntariat en l'educació no formal. És a dir, jo faig opció perquè jo faig uns estudis universitaris vinculats a l'economia i l'empresa, però quan jo tinc que triar se me presenten diverses opcions i tenia clara que l'opció era l'ensenyament. M'incorpore a una cooperativa d'ensenyament radicada en l'Horta Sud i orientada a la formació professional. Què és el que jo veig? El cooperativisme, la cooperativa d'ensenyament permet generar un equip de treball que té uns referents, que són els principis i valors cooperatius, i que des d'aquests referents, d'alguna manera, l'equip va treballant tot un projecte educatiu. Per tant, per a mi és clau, a diferència d'altres centres o a diferència d'altres institucions, la institució cooperativa permet el generar un equip que desenvolupa un projecte amb il·lusió i amb goig. Per tant, aquest element que podem dir que és l'equip permet anar vehiculant a lo llarg de les diferents etapes, en primària, en secundària, uns valors, uns aprenentatges, no sols de contingut, sinó de vida, que fan que aquest alumnat, aquestes persones, les preparem per a la vida.
Joan, una pregunta que se m'acudeix. Des del món de l'animació sociocultural s'està parlant en aquests moments de projectes cooperatius a nivell de barri, a nivell de crear identitats inclús multiculturals a nivell de barri. Com veus tu la possible aportació d'aquesta idea del cooperativisme, que no és un cooperativisme formal, sinó que és un treball cooperatiu per a crear algo conjunt per a tot un barri o per a tota una comunitat? Com veus tu què podem aportar? Jo pense que treballar cooperativament en un barri és un aspecte clau, perquè són les persones les que lideren el projecte a partir d'un consens en quant a unes accions, en quant a una estratègia, en quant a uns objectius per a regenerar aquest barri, per a llançar el barri, per a dinamitzar a les persones, per a transformar la realitat social i cultural del barri. Per tant, això sols se pot aconseguir en un treball cooperatiu, no sols en un líder o una lideressa que estire al grup, sinó des de la base, des de la participació i l'opinió de totes les persones que formen part d'aquest grup que va treballar en el barri o que està vivint en el barri i vol construir i vol transformar. Què li diries tu a les animadores i animadors que volen o que estan intervenint en aquest barri com a principis d'actuació que deuen de mantenir? Bueno, jo per a mi el primer principi és la mirada. O sigui, hi ha que fer mirada a les persones del barri, hi ha que acompanyar a aquestes persones del barri, hi ha que construir junt a elles un projecte i a partir d'aquest consens de les persones del barri, en les persones que acompanyen, anar transformant la seva realitat i anar construint un món de barri, un món de ciutat diferent. Joan, des del teu compromís en la Fundació Nova Terra estàs aportant també algo molt important al món de l'educació i també al món de l'educació sociocultural, i és la visió de la justícia social, la visió de que el món pot ser diferent perquè en un món que cabem tots. Quin és el treball que fas i com l'enllaces en aquestes pràctiques socioeducatives? Bon, precisament jo m'incorpore a la Fundació Nova Terra perquè jo estava professionalment en el món del cooperativisme, un poc també per una opció voluntària, és a dir, bueno, jo també tinc que fer alguna cosa per transformar aquesta societat, més enllà del meu treball professional, que també estic contribuint, i se me presenta l'oportunitat d'incorporar-me a la Fundació Nova Terra. La Fundació Nova Terra, en definitiva, el que està és acompanyant a persones en situació de vulnerabilitat en el seu procés d'inserció social i laboral. No? Efectivament, això implica tota una metodologia, no? de formació no formal, d'una sèrie d'aprenentatges en quant a habilitats socials, en quant a habilitats professionals, i jo en aquesta situació el que faig és intentar des de la comissió executiva, no? Pues anar definint pautes, no? Transformadores en aquesta relació d'acompanyament. Nosaltres li diem en la Fundació Nova Terra viatge a la dignitat. No? És dir, en definitiva, pensem que l'acompanyament cap a una inserció social i professional el que permet és fer persones
que les persones se senten en una situació de major dignitat. I per tant, estimem que això és fonamental, el treball per a la persona en quant a el seu major grau de dignitat. Quines serien les àrees que tocaríeu exactament des de la Fundació? Bueno, en la Fundació, per una banda, està el que és l'acompanyament. Per l'altra banda, està el que és la formació. Per l'altra banda, està el que és l'orientació. Tot això ben treballat en quant a uns processos que se fan en les diferents persones que s'incorporen des de diverses organitzacions per les seues necessitats de cerca de treball. El que se fa és un itinerari que nosaltres diguem Viaje a la Dignitat, un itinerari que li permet al final a aquestes persones el aconseguir un treball adequat a les seues competències, adequat a les seues necessitats. Sí, en aquests moments estem vivint un món un poquet contradictori, però amb discursos de violència, amb discursos racistes, amb discursos contra la migració. Què penses que el món de l'educació i el món de la cooperació pot aportar en aquesta línia? A veure, jo crec que el món de l'educació és clau per a formar persones crítiques, no? És a dir, que des de l'educació formal i l'educació no formal, jo crec que un objectiu fonamental és la capacitat d'anàlisi de les situacions en les que una persona es troba. Els moments de decisió, què és el que hi ha que tindre en compte i, sobretot, tenint present que la persona és el més important, no? I com aquesta persona pot, d'alguna manera, i això ho té que fer l'escola, com pot anar maurant d'una forma crítica en les seues etapes de la vida, pot anar prenent decisions en funció de les edats, en funció de les circumstàncies. No? L'educació formal i no formal aporta aquest element clau, una educació crítica. No? Molt bé, Joan, doncs moltes gràcies. Jo crec que us has aclarit moltes idees. Si vols afegir alguna cosa més per acabar l'entrevista. Bueno, jo el que diria és que no sols hem de pensar en l'educació formal. L'educació no formal també és clau per a moltes persones per a adonar-se de que elles poden anar avançant en el seu itinerari de vida i poden comptar en aquests professionals de l'educació per a anar prenent decisions, per a anar millorant la seva vida. Molt bé, doncs moltes gràcies per tot i per la teva atenció cap a la nostra revista. Moltes gràcies, Ivan. Molt bé. Que vaig a veure, Mario.